Bravo! Molt bé, bueno. Sí, gràcies. Això que acabeu de veure és el moment en què va desaparèixer Ciutadans després de les eleccions europees. Molt fort. I penseu que el 2017, fet, ells van guanyar les eleccions al Parlament de Catalunya. I no només això, sinó que alguna enquesta els situava com a possibles guanyadors de les eleccions generals. I com s'ho van fer? Els anys en què el PP tenia tantes causes obertes per corrupció, oi? Doncs l'aparell de l'Estat va apostar molt fort per ells. Bueno, els portaven a totes les ràdios, les teles, i mirin, magazins, concursos, fins i tot programes de cuina. Però, perdoni, per què van desaparèixer? Pensa que el 2017 necessitaven algú que es barallés amb els independentistes, oi? Sí. Després van veure que ja no calia, perquè els indepes ja es barallaven entre ells, m'entens? Aleshores, és un partit de dretes o d'esquerres? Ni d'esquerres ni de dretes. Bé, en temes d'economia són més de dretes. I en polítiques socials també, sí. I amb el tema monarquia? Dretes. I amb el tema immigració, amb els drets LGTBI... Espera, tens un bitllet de 20 euros? Deixa'me'l, sisplau. Sí. Molt bé. Si no fas cap més pregunta, et dono un bitllet de 20 euros. Però no són els 20 euros que t'he donat? Has fet una altra pregunta, home! Oh, se siente! Sí, si em volen acompanyar, sisplau. Primens! Sí, molt bé. Benvinguts a la sala de les jaquetes. Sí, quan ells van veure que se n'anaven a la merda, molts dels seus candidats van decidir canviar de jaqueta. Mirin, tenim la del Toni Cantó, la de la Lorena Roldán, la del Nacho Martín Blanco, però el rècord el té el Juan Carlos Girauta. Bé, de fet, tenim... Txan, apártense! La Girauta Jacket Experience. Qui ho vol provar? Sí. Preparat? Sí. Start! Soc un socialista als 80. Atenció, prepara't, que te'n vas cap a la dreta. Compte, etapa PP! Aquí estem, encara te'n vas a Ciudadanos! No, se'n va més a la dreta! Se'n va més a la dreta! Més cap a la dreta! Més cap a la dreta! Fins amunt! Molt bé. Fins aquí. Oh, un canxa, això. Ja passaran les ulleres. Què, t'ho has passat bé? És flipant, això? Molt bé, ja pots baixar. Compte. Per cert, són 30 euros. Només tinc un bitllet de 50, no sé, amb els 20 d'abans que t'he donat. Sí, aquí estan. Perfecte, molt bé. Tret la jaqueta, que és al museu, home, se'l volia portar el tio. Sí. Molt bé. I aquí tenen els dos últims exemplars que van creure en Ciutadans. Carlos Carrizosa, el Jordi Cañas. Això ho vaig llegir a premsa. Sí. Que eren tan pocs que feien les reunions de partit a una hamburgueseria. Què dius, burro? No! Treballen aquí, home! Vosaltres, una mica de brillo! Hem de treballar aquí! Sí. Espabilando! Ay, Dios. Treballar! Qué cruz. Bienvenidos a la hamburguesería del museo. ¿Quién quiere un menú McPollos? Jo. Pot ser sense tomàquet ni cogombrets? Ya estamos. Como los tomates vienen de la huerta murciana, la señora supremacista no los quiere. ¿Qué quiere que le pongamos? ¿Calzots? ¿Y cogombrets qué es? Porque de toda la vida que se ha dicho pepinillos, pero claro, eso debe sonar demasiado español para una lazi, ¿no? Son 12,50. Però i l'hamburguesa? Ah, no. Nosotros te montamos el pollo. Si quieres la hamburguesa te la pones tú, guapa. Claro. Bravo! Molt bé! Sí, senyor! Què? Eren bons o no fent lo seu? Doncs així es van passar 19 anys.